Les actuacions són un dels moments més importants per les colles castelleres. Per això avui hem volgut conèixer com es viuen i hem convidat els xics de Granollers a reviure diades castelleres en imatges. Els acompanyem? Quina torre més maca que vam fer. Això sí que va ser guai. Les actuacions castelleres tradicionalment es conformen per 3 rondes de castells i una ronda de pilars de comiat. Això vol dir que cada colla participant té una primera ronda, una segona ronda, una tercera ronda, on hi fa un castell a cada ronda i al final s'acomiada amb uns pilars. La funció dels grallers, dels músics, és anar transmetent l'evolució del castell. Toquen d'una manera fins que carreguen, toquen el toc d'aleta i el descarregar una altra. En funció de cada estructura, un castell de 7 pisos comença a tocar els músics, a les gralles, a partir de que pugen terços al damunt. Quan sonen gralles es valida l'intent. Vol dir que aquell intent ja o queda carregat, descarregat, o l'has de desmuntar o pot caure. Clar, l'actuació és allà on et llueixes, on te comparteixes amb el públic, amb la gent, el que és el fet casteller, el castell que has escollit per fer, per ensenyar-lo, per disfrutar-lo, que és el que tant esforç ens posa aquí a l'assaig, i doncs hi ha castells que suposen més reptes que d'altres, quan vas a fer un castell nou, i aquella emoció es palpa dins de la mateixa colla i es palpa molt també quan es transmet a la resta de plaça, en el públic. Segon intent de gràcia, jo estava de crossa a la torre del cim, sense poder respirar. Qui és l'enxaneta aquesta? Ets tu? La gala o jo? Hola, em dic Paula, tinc 8 anys, soc dels Xics i us volem explicar com van les actuacions. És molt guai perquè diverteixes molt, allà dalt disfrutes molt. Quan vas descalça per no caminar pel terra t'agafen en braços i quan et toca pujar puges a la pinya i quan et diguin de pujar, puges. Escolto les gralles perquè si no, no em puc concentrar en les coses, perquè segons la gralla canvia de sons. Què, ho ha fet bé aquesta enxaneta o no? Sí. Sí, eh? I això, saps com es diu això? Pinya o És l'escaleta. L'escaleta. jo li dic escala? Tu li dius escala, eh? Sí. Mola més. Tenir gent a plaça vol dir poder fer castells més grans, vol dir que el tronc estarà més segur i que, òbviament, la canalla també estarà molt més segura quan pugi, perquè veure una pinya molt petita inspira poca confiança i quan hi ha més gent, castells més grans, castells més grans, més confiança i més coses més xules podem fer com a colla. Van ser aquests castells que teníem molt per mà i que... Vas amb l'excés de confiança i això no és bo. Cada castell s'ha d'anar molt concentrat a passar-ho bé, oi? Però mai confiança. Llavors passa el que passa, els tremolors, els nervis... Corre. I a dins de la pinya aquest moment es passa malament, es veu que comença tot a tremolar, no saps què està passant, intentes protegir-te i pof. Alguna vegada ens ha passat que algun castell que hem volgut fer i que teníem molt per mà ens ha sorprès al moment d'estar a plaça per nervis, per canvis de tronc, per canvis en algun lloc i que dintre del nucli de la pinya es viu com, jo que estic de crossa, ho vivim com notem la tremolor, notem aquesta tensió i es traspassa tota la pinya i és com, no saps què està passant a dalt, però saps que està passant alguna cosa. Sí, hi ha patiment, intentes estar tranquil, però bueno,
I tema de les alegries, doncs sí, realment el 2 de 8 en Folre que vam descarregar aquest any passat va ser una alegria màxima, estàvem tots plorant d'alegria, va ser molt gran aquell moment. Ah, i aquest ja sé, aquest ja sé quin és. Aquest quin és? Te'n recordes? El nou, El nou que vam fer una vegada, les presaletes. Home, les presaletes. Això... L'alegria de la gent. Aquí sí, que te'n recordes? El castell més difícil que hem descarregat mai, Ai, Mira. tot com es desmunta, Tothom eufòric. La celebració... Sí, L'eufòria del moment. I ara ja sabeu com funciona una actuació a plaça.